Hola família, benvinguts! Un dia més al canal, nosaltres som la Mar i l'Aurora i avui anem a explicar com ha anat el casal de la Castanyada. De Halloween. De Halloween. De Halloween. Castanyada. Halloween. Halloween. El dia 31, nois, que era un festiu d'aquests de pont, que era festiu escolar, però no tothom tenia pont, vam fer casal. Sí. Què va passar? Que doncs... vam ser poquets. Sí, vam ser poqueta gent. Vam ser poqueta gent perquè sí. Com que el dia 1 era festa i és dimarts i posa molta gent... I que la gent estava allà, volem sortir, perquè després de tot va sortir... Primera castanyada, després de 2 anys, exacte. Així amb potència la gent ha sortit... Exacte, disparats ha sortit tothom, que està molt bé, però en els poquets que era... Normalment em dediquen a aquests casals així de tipus de 31... o el de Nadal, aquests del dia de ponts... Del nou, del pont i solem sí. Ser pocs en el que solem perquè ser més en el de Carnaval. Home, òbviament, òbviament. Aleshores, amb els pocs que hi eren, ens ho vam passar molt bé i... Atenció! Aurora Bassany, primícia mundial, vam fer seguir la programació Fil Parranda. No, que el Fil Parranda no és un senyor que es digui Fil Parranda. Vol dir que ho vam... O sigui, de dalt a baix. Ué. Tot. Tot i tot. Papa, m'hi arregles esto? Ai. Doncs això, que vam començar, vam fer a la primera hora circ. Després ens en vam anar a esmorzar. Vam jugar una miqueta, perquè sempre està bé jugar, s'ha jugat, es desvergir. Després vam fer una manualitat, vam fer scrapbooking. Superxula. Sí, senyor. Superxula. Ja us l'ensenyarem, us posarem imatges. Per aquí sí. O al final, no ho sé, vale? Perquè... Sí, va ser molt, molt xula, els hi va sortir molt bé, a més molt creativa. Fent el mateix, però cadascú a la seva manera, diferent. I després vam anar una estoneta al parc a jugar. Sí, perquè diré una cosa, nosaltres les manualitats que fem no ens agrada fer aquest tipus de manualitats de, que tothom surt exactament amb la mateixa manualitat, exactament tothom igual, que no saps de qui és. Aleshores, doncs, seguint la mateixa tècnica, si un vol pintar de groc, o vol pintar verd, o vol pintar d'un altre color, doncs... Cadascú s'ho fa com... Com vol. Exacte. Així, a pensar, perquè després diuen, ai, els nens no són creatius, els nens no són creatius, pues, en el moment que ho han de ser no els hi deixes, perquè els hi dius, això ha de ser tot així, tots iguals, perquè pues... ha de sortir mono i bonic i perfecte, i dius, no, han de crear, creatiu és, pues és això, cadascú que triï el que més li agrada, seguint la mateixa tècnica, una tècnica es pot fer d'una manera o d'una altra. Exacte. O encara d'una altra i d'una altra, d'una altra. Després, vam anar al parc, molt important sortir al parc, sempre anar a jugar. Jugar és primordial en la vida d'un infant, en la vida sí. D'un menor. Un dia d'aquests farem un vídeo. Sí. Només parlant de la importància del jugar. I de... Parlarem del jugar al parc. No dic més. Ahí os lo dejo. Vale? No sabem si serà cap... No, cap... el desembre no, perquè farem el Vlogmas. No, a veure si... A partir de gener... Sí. A partir de gener, que tindrem més temps... O abans, ho expliquem bé. Sí. I després vam dinar, i en acabar de dinar ens vam fer unes varetes màgiques. Tenim aquí la que es va fer el Colombino, perquè el Colombino ens va estar acompanyant, i a la tarda ell es va fer una vareta màgica, que aquesta ens l'ha deixat, la seva manualitat de scrapbooking, no perquè la va regalar a la casa. I clar, no la tenim, però aquesta sí. Sí, aquesta sí, és molt xula. La vam fer, Aurora, mira, començarem pel final. Com vam fer això? Doncs vam agafar un pal d'aquests de xinos, de palillos xinos de menjar. Sí. Hem agafat, el vam pintar del color que aquest és daurat, no nota gaire, i llavors amb pasta d'aquesta, que és una plastilina que seca l'aire, que li diuen air cloy, sí. Air cloy, que va molt bé, no taca, no embruta, fas xurros i fas, clar, estic fent així, sí, i el pelo està per aquí, saps? Sí. O sigui, fas així de... Sí. Fas xurros, fas cosetes, llavors ho emboliques i sí. Vam fer la floreta, que com que eren petitetes, em vaig ajudar bastant. És el primer cop que fèiem servir aquesta pasta, eh? Que sí? No, ja... No? O sigui, la d'aquesta marca, sí. Que ens la van donar... Sí, ens la van regalar... Que hi ha gent que a vegades ens diu, oh, això no ho faig servir perquè el nen s'ha fet gran, no sé què, i ens van donar aquesta. Però n'hem fet servir aquest tipus, també. Sí. La cosa que té, nosaltres a vegades fem servir l'altra pasta Fimo, que va al forn i tal, queda molt bé,
Però aquesta, la cosa bona que té per casar-los així d'un dia molt pam, és que això no s'asseca. Sí. No, vull dir, no s'asseca el forn, s'asseca l'aire. Llavors tu ho fas i quan, quan passa poca estona ja queda una miqueta dura. Llavors quan s'ho emporten no està dur, però no es desfà. Llavors arriba a casa. Clar, arriba a casa i a casa s'acaba de secar, perquè aquí no donava temps de tant. Així que està molt bé, no és la, el que és la plastilina, perquè clar, es desfà, tampoc no és el fang, perquè a vegades no és ben bé el que necessites, i a més si s'ha de secar i pintar... Tenim el mateix problema. Que nosaltres necessitem en aquests casals així especials algú que pam, t'ho puguis endur un moment. Així que aquesta pasta que linkarem aquí baix per si algú la vol fer servir, allò que dius, mira, organitzo un berenar amb els meus 4 o 5 amics del meu fill o la meva filla, doncs això és una bona cosa per fer. Sí, i ràpida i fàcil, a més hi ha un munt de tutorials que poden fer servir. Sí. Després del que està, el que dic, es pot... pots crear, pots fer-ho com vulguis. Sí, que no cal que sigui la vareta màgica, eh? Sí, és... no, i que si fan una vareta no fa falta que estiguis allà, que sigui exactament com la que han vist. Han de... Sí, que facin servir, però vull dir que igualment es pot fer un ninotet o així, que després cadascú es pot emportar a casa i tu allà a la festa no has d'embarrancar-te allà 3 hores, que si ara pinto, que si ara no sé què, perquè això ja ve de colors... El secar és molt fàcil, no embruta, no fas merder, que això és molt important. S'agraeix. Que ja ho tens tot fet i d'allò, i no ho has de posar al forn, que també, sincerament, que nosaltres aquí tenim un fornet petitet d'aquests de sobre taula per fer manualitats. A casa pues, l'has d'agafar, l'has de posar, l'has d'encendre i després, quan fas un menjar, l'has de netejar bé, perquè sempre queden residus i així, llavors... Doncs... I que és molt guai invitar els teus 4 o 5 amics del col·le, però, o sigui, la vida, els pares i mares, per favor, simplificar, perquè bastants problemes tenim com per damunt aquí, liar-se... Con el fimo. Exacte. Doncs això, després... El tema del parc va estar... Clar, és que l'última vegada que vam fer un casal i vam anar al parc així d'especial, teníem el parc per nosaltres sols perquè allà no hi havia ningú, perquè estàvem així encara mig que si sortim, que no sortim d'això. Hi havia gent, s'estava bé, no hi havia massa gent. És veritat que semblava un dia festiu. Sí, això sí, però... perquè la gent va agafar i sí. va sortir per fotos. Sí. Sí, semblava més un diumenge que un dilluns, però va estar bé. Després, en la manualitat, els hi va agradar molt, perquè vam fer servir, també ho linkarem aquí baix i ensenyarem imatges, els hi va agradar molt fer servir la màquina de la Big Shot. La Big Shot el que fa és que tu tens... És com una mena de màquina premsadora que ells li donen a la manivela i que és molt xulo. Els has d'ajudar, perquè si no poden allà organitzar-te un follon que no en surtis mai més. Aleshores, ells posaven els papers, les figures dels tamanys que volien, tacatacatà, i els anaven sortint els papers retallats, tots trucalats, perquè al final allò és un truquel, però els hi va... O sigui, només el fet, tracatacatà, tracatacatà, ben tallat com 150.000 milions de globus. Mira, espera, farem una cosa. Després sortien per aquí. No, podem... La Big Shot és això, així, aquesta... Vale, i un dia ja farem una ressenya fent una manualitat només amb això perquè ho pugueu veure i explicarem més bé, vale? Per això s'ho passa en pipa. Això és molt divertit, això és una cosa que podem tenir aquí en el casal que ens dona molt de resultat. Bueno, ja en parlarem. Després, a l'hora de circ, vam fer... La veritat és que ho vam fer tot en interior. Aquesta vegada no vam sortir gaire, tot i que és cert que feia calor... com de casal de setembre, no com de casal especial de Castanyada, però tot i així, perquè mira, per programació, què sabíem quan programàvem el temps que faria? Què sabíem? Llavors doncs, no vam anar a la càmera, estic atrontada. Exacte, ens vam quedar aquí, vam fer la part de malabars aquí, vam fer la part d'acrobàcies, de trapecis i de tot aquí, ens ho vam passar molt bé, ens vam disfressar. Ai, sí.
Que això va ser molt xulo, sí. Fer trapeci disfressat. 2 anys sense poder-nos disfressar, o 3, no ho sé, perquè ja havia descomptat. Sí, sí. Que no podíem fer servir les disfresses. Sí, les això... Les hem pogut fer servir. Ha sigut... O sigui, ja les vam fer servir un dia en el casal d'estiu, les hem fet servir aquesta setmana passada pels cursos regulars, els hem fet servir aquest casal de la Castanyada. Vosaltres no sabeu les ganes de disfressar-se que teníem tots plegats. Tots. És que és un joc super xulo jugar a disfressar-se i fer crear números, perquè moltes vegades quan, o sigui, quan tu estàs focalitzat només en tècnica, està molt bé, però desenvolupar la part creativa requereix de jugar, val? Aleshores, quan tots els teus elements que tu tens de recursos perquè els nens s'alliberin i juguin i s'ho passin bé i d'aquí surtin espectacles xulos, xulos que es fan ells, sobretot de la seva imaginació, del seu treball, de tot. Si tu totes aquestes eines que tu tens d'un dia per l'altre et diuen, saps què? Ara no ho faràs servir. Clar, això... És difícil. I és algo que ens demanaven quasi de genolls. Quan ens disfressarem? Quan podem venir disfressats? I totes aquestes capses de disfresses... I les grans. I quan ens podrem maquillar, que també ho farem exacte, un dia. Exacte, perquè abans també fèiem dies que ens maquillàvem, que aquest taller també és un taller que hem hagut d'eliminar dels casals i també eliminar de les classes algun dia així especial que creàvem un espectacle i que ens fèiem un maquillatge per aquell espectacle i sortíem a actuar. Tot això per nosaltres és superimportant d'haver-ho pogut recuperar finalment. Sí. I treballar en condicions, sí. I treballar veient que els nens estan disfrutant, que no és que abans no disfrutessin, però clar, és com si tu tens un joguet superxulo allà, a casa teva, allà, a davant teu del morro... I et diuen, ah, no pots jugar! Clar! Ah! I tu ho pots clar, comportar. I ells veien tot el repertori aquí de material que tenim i els hi dèiem, no però es no... pot fer servir. I clar... Això... I distància, i no sé què, exacte. I no te toquis, i toca ballar. Això, la veritat és que en aquest casal especial ens ha fet molta il·lusió de recuperar-ho, sí. Moltíssima. I res, tu, sí. jo ho valoro molt positivament, sobretot per això, perquè hem recuperat, ha sigut un casal com els d'abans. Sí, no, jo també ho valoro molt, molt positiu, està molt bé. En aquests casals ja sabem sempre que són poqueta gent, per això, sí, perquè clar. La gent... Com sí. que hi ha pont marxa, clar. A no ser que sigui alguna cosa així més especial que a vegades fan, que clar. Jo que sé, diuen el divendres, i com que el dilluns és festa, però el divendres encara els pares treballen i, sí. i no fan els 4 dies, en fan 3 només, o per el motiu que sigui. Sí. I sí, però quan són així, són poquets, però no passa res. Clar, doncs... nosaltres també, espera, perdona una cosa, que t'anava, t'he tallat... Que també nosaltres som una escola molt petita, bàsicament som ella i jo, per tant, amb poquets que hi hagi, nosaltres ja fem. Sí. Doncs jo crec que això ja ho deixaríem aquí. Sí, ja ho donem per finiquitat. Ho donem per acabat. Moltes gràcies per seguir-nos fins aquí. Ara us posarem un recull de talletes vegades. Posarem un recull. Vam veure com te tallo jo? Vols veure com te tallo jo? No. Dorm aquesta nit amb un ull de vera així. Perquè si no hi veuràs tu. Em tallarà així. Escolta, que posarem un recull aquí de fotos i de les activitats que hem fet. Que ens veiem al proper vídeo. Adeu!